Bé, moltes gràcies per assistir en aquesta convocatòria tan improvisada. La convocatòria es llançava des de l'Esquerra Independentista, però és evident que aquí som moltíssimes, de diferents organitzacions, i és com ha de ser, perquè al cap i a la fi, si ells van a una, nosaltres també anirem a una, responent cadascun dels atacs homofòbics d'aquest estat que ja no té remei, mentre que nosaltres, aquí, en aquest procés dels Països Catalans, aquí al poble de Catalunya, hem començat a caminar amb pas ferm i estem trencant amb el règim del 78. I és que l'altre dia al Parlament, tant ahir com abans d'ahir, van ser històrics. Van ser històrics. El que es va aprovar al Parlament va ser històric. Però el que serà decisiu és el que passi al carrer, el que fem la gent, el que fem el conjunt de la societat catalana plantant cara a la seva demofòbia, al seu cinisme, a la seva hipocresia, a la seva covardia quan fan exercicis tan desagradables i tan aberrants com el que van fer l'altre dia al Parlament, dilatant el debat d'una llei tan essencial com és que puguem votar, que puguem decidir. Per això nosaltres estem convençudes que ja no ens alimenten molles, que volem el pas sencer, que volem autodeterminar-nos, que volem exercir la nostra sobirania, i això es fa exercint-la precisament. Per tant, el Tribunal Constitucional pot suspendre el que li doni la gana, pot fer els requeriments que li doni la gana, que a nosaltres no ens fan por, que a nosaltres no ens aturaran, que nosaltres hem decidit governar-nos, i dies com avui els estem demostrant, perquè ara mateix a les 8 del vespre hi ha concentracions arreu de Catalunya, arreu de Catalunya, i ells no s'ho esperen això, ells esperen que nosaltres marxem cap a casa, que nosaltres fem cas dels seus requeriments, que nosaltres tinguem por que inhabilitin els càrrecs electes, quan en realitat els càrrecs electes, els del Parlament i també els que estem als ajuntaments, tenim molt clar que hem de ser al davant i que en cap cas ens aturarem per moltes amenaces que ens facin. I el millor que podem fer és respondre d'aquesta manera. No és a la contra, com diuen alguns, no és a la contra, és per mostrar la nostra determinació. El poble, al llarg de la història, ha guanyat els seus drets d'aquesta manera, conquerint-los, exercint-los. Per això, moltíssimes gràcies per ser avui aquí i sobretot, hem de demostrar des d'ara fins a 1 d'octubre que no ens fan por, que no ens espanten i sobretot que estem decidides a governar-nos i a autodeterminar-nos. I el més important de tot, l'1 d'octubre votarem. D'això no en tenim cap dubte. No en tenim cap dubte, encara que aquí tinguem un alcalde municipal que no té res de demòcrata ni de socialista. Yeah.
dic una vegada per totes, posar les nostres vides al centre i no altres qüestions com és l'enriquiment de les elites, és aquí, mitjançant el procés constituent. Què volen que fem? Que ens esperem a que a l'estat espanyol hi hagi una majoria d'esquerres amb la correlació de forces que hi ha, amb el PP, amb el Partit Socialista, que no té res ni socialista ni de Moreno, només té partit ni espanyol. I el Partit de la sortint al carrer, i és així com s'ha aconseguit, per molt que uns diguin que és mentida, que és un interès només de la burguesia catalana, i el que el poble ha aconseguit, que és que s'aprovessin aquelles lleis al Parlament, ho ha aconseguit el poble, ho van votar els parlamentaris, però ha estat el poble qui ho ha aconseguit. El poble ho defensarà al carrer com dies com avui.